El dinar al voltant de la natura de Sant Hilari ja és tradició entre les famílies de Cardedeu. És el dia indicat per sortir amb la nevera, les carmanyoles i les taules i cadires plegables. D'aquesta manera, l'entorn quedava ple de taules parades amb amics i famílies. Com sempre, la carn a la brasa és un dels plats més recurrents. Els calçots tampoc no han faltat, ni les amanides i els variats aperitius. Grups ben organitzats per gaudir cadascú a la seva manera de l'àpat de la plec. Pues mira, jo fa més de 60 anys que vinc i experiències de tot. Pluja, tingué que marxar corrents, nevades, pujar en moto, pujar a peu i ara pujar en cotxe. Jo el que porto aquí és la llenya el dissabte. La deixo aquí, si algun dia me la trobo l'endemà estic content, si no la trobo que li aprofiti el que se l'emporti i almenys no haig de barallar-me per un tros de branques. Fem el foc, esmorzo a les 8 del matí i el dinar ja és el de menys. Hem vingut aquí a la plec de Sant Hilari, hem vingut amb moto, som un dels pocs que hem vingut amb moto i ens hem organitzat bé. És el segon any o el tercer ja que venim, però aquest any ja hem vingut més d'hora, si no ja no hi ha llenya. Y aquí a hacer brasa amb altres amics. Es el primer año que vengo. Bueno, vine hace 3-4 años atrás y eso, pero he estado hoy el día muy bien. Estamos aquí con los amigos y todo. Yo hace 3 años que vengo con mi hermano que viene hace muchos años. Él vive en Granollers y yo en La Llagosta. Y he venido en coche. Y yo he venido a las 6 de la mañana. Y mi hermano a las 6 de la mañana viene a hacer el fuego. Y luego venimos nosotros a las 9. Jo fa pues, uns 6-7 anys que vinc i res, pues, venim amb els amics, venim aquí amb els cotxes i res. Fer una mica de carn i passar-ho bé, passar un dia al camp.